Hola, Menorca. Així ho indicaven les previsions, i és que aquesta dana que s'anunciava ha passat per Menorca, està passant per Menorca i encara quedarà unes hores més, uns dies més en nosaltres, i per desgràcia ha deixat imatges, per la història, imatges preocupants a Ferreries i Mercadal, on a Ferreries, per exemple, aquest torrent que s'ha desbordat, l'aigua cercava pas, rere unes precipitacions que Déu-n'hi-do, mireu, aquests 130 litres a Ferreries, dels quals 100 pràcticament caiguts en una hora, o 70 a Mercadal, dels quals 50 també caiguts en una hora, i és que sempre ho repetim, aquesta època de l'any, aquestes situacions que es veien venir són explosives, aquestes primeres entrades d'aire fred, amb aquesta Mediterrània, aquest mar càlid, calent, provoquen aquestes precipitacions que poden ser torrencials, que és el que han estat, no? I que han provocat, per desgràcia, aquestes inundacions en aquests punts de Menorca. La veritat és que tindríem, no ho sé, ens tindríem que mirar de remuntar a quants d'anys feia que, per exemple, el torrent de Ferreries no es desbordava, i això ens donaria a entendre la magnitud d'aquest episodi que estem tinguent i que tindrem, perquè molta atenció, l'Institut Nacional de Meteorologia ha passat d'alerta groga a taronja, a avisos, encara es mantindran en nosaltres aquests avisos taronges fins a final d'avui dimarts, i demà dimecres seguirem tot el dia amb avís groc. Què vol dir això? Vol dir que a les immediates hores encara podrien tenir precipitacions importants, es podrien formar nuclis de tempesta que podrien descarregar molts de litres. No vol dir que tinguin que tornar a caure a Ferreries ni a Mercadal, perquè hi ha altres punts de Menorca que han tingut precipitacions més modestes, però sí vol dir que podrien seguir sumant litres, és a dir, que hi ha que tenir precaució a les immediates hores, perquè la dana, l'aire fred, el tenim bé damunt nosaltres. Després, en principi, demà encara estarem amb aquesta alerta groga, encara tindrem possibilitat de tenir tempestes importants, però en principi ja a menys. Ja ho veus, època de l'any on aquestes situacions, per desgràcia, són molt típiques a la Mediterrània, el que no sempre estem avasats que siguin tan importants. És a dir, que només me resta que donar una abraçada, enviar una abraçada a tota la gent de Ferreries i Mercadal, molta força i ànims, i esperem que això vagi a menys. Bé, en Xavi Pons ja mos va explicar l'altre dia que podien venir aquests temporals, i la pitjora part dels temporals se l'han portat al poble de Ferreries amb més de 100 litros per metre quadrat en una hora. Hem volgut xerrar amb un veí de Ferreries perquè ens expliqui com s'ha viscut la situació. Bones, Eus, com s'ha viscut això de viure de vora el torrent i de sobte que el torrent es desbordi? Doncs bé, ha estat una situació un poc estranya, perquè aquí a Ferreries no s'havia viscut des de fa molts anys una crescuda com aquesta. Ha començat a ploure bastant fort i a poc el torrent ha anat creixent, fins que inclús ha arribat en el pont de vora la flota, i sembla que s'ha taponat i s'ha desbordat per les dues bandes, i bastant important. Una pujada molt grossa. A poc anava traguent, mirava un helicòpter traguent. A poc ha anat pujant fins que s'ha arribat a desbordar per les dues bandes, els dos carrers, i ja ha estat una situació un poc peculiar, perquè fa molt d'anys que no se veu una cosa així. Ara, el que és important, a banda de que qualque cotxe s'haurà desplaçat i tal, segurament, o esperem, no hi ha cap notícia de que hi hagi hagut cap desgràcia a lamentar. No, que jo sàpiga, no n'hi ha hagut cap. De moment, el que sí que hi ha hagut ha estat això, qualque desplaçament de cotxe, sobretot per la banda del polígono, i bastant una situació un poc caòtica en el que ha estat en el carrer de Son Morera fins a l'institut inclús, cosa que ja t'he dit, no hi havia passat pràcticament mai des que van fer el torrent, el van fer nou, i saps, no havia tornat a passar. Jo fa molts anys que he vist aquí, no ho havia vist mai. I va anar creixent a poc, fins que ha crescut molt.
Bueno, que només quedi amb una crescuda. Moltíssimes gràcies i esperem que demà ja se't suavisi bastant i que prest tornem a tenir les coses normals. Moltes gràcies. Sí, no, ara en aquest moment ja ha tornat a ser normalitat dels carrers, els torrents ha baixat pràcticament tot i els carrers estan lliures d'aigua i si no torna a passar el mateix, doncs ara de moment està normal. Molt bé, moltíssimes gràcies. De res, a vosaltres.